Fa una mica més d'un any vaig començar a aplicar tècniques de minimalisme digital per intentar recuperar el control de la meva vida. Durant aquest temps he notat un canvi significatiu i al vídeo d'avui t'explicaré quines han sigut aquestes tècniques, com m'han ajudat i quin és el següent pas que avui començo per intentar recuperar el control de la meva vida que les xarxes socials m'han robat. El meu consum o el meu ús de les xarxes socials fins ara ha sigut, crec que molt normal amb la gent de la meva edat, que és un ús d'alguna manera constant o omnipresent. No hi ha una distinció entre la meva vida física i la meva vida digital. És una interconnexió constant, no hi ha restriccions, no hi ha límits, l'estar connectat és constant i en qualsevol moment puc estar pendent d'una notificació, d'enviar algun missatge a algú. Forma part de la meva vida d'una manera inconscient i segurament si veig les dades d'ús i segurament si les veus tu també i veuràs que estàs hores cada dia al telèfon, que segurament el desbloqueges, no sé, 100, 200, 300 vegades cada dia, et sorprenen, però després, quan ho penses bé, dius, bueno, és que realment el faig servir molt. Són uns patrons de conducta que responen més potser a un comportament o un consum compulsiu que no un consum racional. I, a veure, el telèfon està pensat precisament perquè sigui una màquina de capturar la teva atenció i que quan més temps passes a Instagram, a Twitter, a Facebook, més anuncis et colen i més ingressos generen. Per tant, darrere d'aquesta idea de està molt bé mantenir-nos connectats i veure les fotos de què fan els meus amics, s'amaga un comportament i un ús compulsiu que fa que no és que no siguin útils aquestes eines, sinó que és molt difícil ser-ne autònom i fer-ne un ús responsable. Jo he detectat dos grans problemes amb les xarxes socials i no és el típic problema de és que vaig a sopar i el meu amic està més pendent del mòbil que de la conversa, a part d'això que és més anecdòtic que una altra cosa. Dos problemes importants pels quals jo dic que no tenia el control de la meva vida. El primer és la comparació constant. Aquesta tendència a compartir constantment la nostra vida, ja sigui la meva cap enfora o la vida dels altres cap a mi, parlaré en la meva persona perquè no ho sé ningú més, però a mi m'afectava d'alguna manera l'autoestima. No en l'autoestima en el sentit de creure que jo no valc per res en la vida, però sí a vegades aquella sensació que tu t'aixeques un dissabte i estaves bé, però comences a mirar stories des del llit i veus que la gent havia sortit de festa la nit anterior o havia sigut l'aniversari d'algú, tu no havies tingut cap plan i de cop et sents com que algú no va bé, com que per què tu no tenies plan ahir, per què no havies fet res. I aquesta comparació constant en la vida dels altres sembla tan xula, la meva vida crec que no ho és tant. No estic descobrint res aquí que la gent no hagi dit i segurament tindràs molts influencers que diuen no us creieu tot el que la gent ensenya a les xarxes socials, però, bueno, si ho diu un influencer, se suposa que ho has de creure, no? I el problema de veritat esdevé quan això ja es converteix en la teva manera de viure la teva vida, és tenir pendent aquesta comparació constant i aquest què diran de tu, no? Una cosa tan evolutiva com l'acceptació de grup, que ens ha mantingut vius durant milers d'anys, ara ha arribat a ser una cosa que li donem una importància tan gran a lo que qualsevol persona pensi de nosaltres en un minut o en 5 minuts, que no arribem a viure la vida de la manera que volem perquè hem de mostrar un nivell de vida, perquè és el nivell de vida que veiem dels altres, i això ja et porta al postureo de fer coses pensant en quants likes tindré a la foto quan pengi això que estic fent, o a compartir constantment la teva vida per stories quan realment a ningú li interessa, no? I quan ho fa una altra persona, tu segurament passes ràpid aquells stories, però tu ho fas. El segon problema, i aquest ja sí que és el meu preferit, és la total destrucció de la productivitat gràcies a les xarxes socials. El mòbil no és res més que una eina de distracció constant, perquè, com ja deus saber, no? Com més temps passes a la xarxa social, més anuncis veus, més ingressos generen, per tant, està dissenyat per capturar la teva atenció el màxim del temps possible. I això ja no és que perdis una hora al dia a Instagram, sinó que les microvisites que pots arribar a acumular en 1 o 2 hores de feina on només entres a Instagram 30 segons, només entres a Instagram 1 minut, que s'acaba convertint en 5 minuts, tu ja ho sabràs. Aquests moments interrompen qualsevol capacitat de concentrar-te durant 1 hora en un projecte important o estudiar 1 hora sencera per a un examen. I això ja ens porta a considerar quasi la concentració un superpoder, que algú pugui estar 2 hores sense mirar Instagram perquè està estudiant per un examen. Si estàs veient aquest vídeo, segur que t'ha passat d'entrar al mòbil a mirar l'hora o fer una operació a una calculadora i acabar 5 minuts a Instagram, 5 minuts a Twitter sense saber com has arribat fins aquí. I això destrueix qualsevol oportunitat de ser productiu.
Aquests dos problemes, fins fa un any i mig o un any, jo no hagués sigut capaç de reconèixer que els tenia. Sempre ho emmascares amb les idees aquestes de no, jo en veritat ja sé quanta estona estic cada dia al mòbil i jo no entro a Instagram de manera compulsiva, però mentida, almenys en el meu cas era un consum compulsiu. Per tant, durant l'últim any i mig m'he imposat unes restriccions que m'han ajudat a recuperar part d'aquest control que no he tingut bàsicament en tota la meva adolescència o joventut. El primer ha estat treure'm les xarxes socials del mòbil personal. Jo, per sort o per desgràcia, tinc el mòbil personal i el de la feina, i si les mantinc al mòbil de la feina almenys no renuncio a entrar-hi i sempre que vull realment hi puc. Però això fa que totes aquelles situacions on no el tinc perquè no m'emporto el mòbil de la feina quan surto a passejar, quan me'n vaig al gimnàs o bàsicament quan no estic a casa, en aquelles estones no tinc accés a les xarxes socials o ho tinc una mica més difícil, així que desconnecto. Una altra idea és desactivar les notificacions del WhatsApp. De fet, jo vaig començar a fer com una anècdota, quasi un repte, durant 15 dies a l'estiu i no les he tornat a activar. El canvi de passar de parlar amb algú quan aquella persona t'avisa o quan el teu mòbil vibra a parlar quan realment vols és un canvi que és molt tonto, però es nota moltíssim que la teva atenció ja no depèn d'anar a buscar notificacions, sinó que ets tu qui proactivament va a comunicar-se. Si hi ha alguna cosa que és molt important i dius no, és que no em puc treure les notificacions perquè he d'estar pendent d'alguna cosa, digue-li a aquelles persones que sempre et poden trucar i te n'adonaràs, però és que ja veuràs que no trucarà quasi ningú perquè realment el 99% dels missatges que reps en un dia no són urgents. La tercera idea és no utilitzar el mòbil ni abans ni després de dormir. Això ja ho comentava en el vídeo de la rutina de nit i és que marco unes hores molt clares de a partir de les 10 de la nit no tocar més el mòbil i als matins fins que no he tornat d'anar al gimnàs també no entrar a cap xarxa social i recuperar aquests dos moments del dia on és molt fàcil anar-te'n a dormir mirant Instagram i també que mirar la xarxa sigui el primer que fas quan et despertes, recuperar aquests dos moments a mi m'ha anat molt bé. I l'última idea, i aquesta potser és la meva preferida, és limitar el nombre de persones que segueixo a Instagram. El número per mi ideal són unes 300 persones, cadascú trobarà el seu número, però és que bàsicament no em crec que hi hagin més de 300 persones de qui realment m'interessi la seva vida i hagi d'estar actualitzat. Quanta gent deus tenir al teu Instagram que és perquè anàveu junts al col·le, anàveu junts a la uni, perquè el vas conèixer un dia, perquè en un viatge vau estar junts, però després realment no t'aporta res i si mires en un futur, a un any vista, 2 anys vista, saps que amb aquella persona segurament no tornaràs a connectar, a intercanviar cap paraula, doncs tota aquesta gent va fora. No és que la seva vida no m'interessi, si t'he deixat de seguir, no és que no trobi la teva vida prou interessant, però és que tal com està dissenyada la plataforma, el balanç entre coses bones que m'ofereix veure la vida de la gent a Instagram i les coses dolentes que dèiem al principi, per mi és clarament negatiu. Així que periòdicament, 1, 2, 3 cops a l'any intento fer aquesta neteja, anar a les persones que segueixo i em pregunto, quan estic veient un perfil, realment aquesta persona m'interessa? Realment si em surt el seu story el miraré o el passaré ràpid? Si la resposta és que no m'interessa, el deixo de seguir. I aquest exercici t'animo que el facis i amb les primeres persones dubtaràs una mica, tu pensaràs, però una vegada agafis carrerilla i comencis a deixar de seguir a gent, veuràs que si tornes als primers tindràs molt clar realment quines persones vols i quines no. Durant els pròxims 30 dies renunciaré a tota tecnologia opcional a la meva vida. Què vol dir això? Quan dic tecnologia vol dir tecnologia digital, no vol dir una torradora, i opcional vol dir prescindible, que no hagi d'acabar a la presó o que no perdi la meva relació de parella o que no baixi la meva qualitat de vida de manera dramàtica. Per tant, el correu electrònic, per exemple, no és opcional, o el WhatsApp d'alguna manera no és gaire opcional, almenys el WhatsApp sense notificacions, com hem dit. Així que durant aquests 30 dies les restriccions que m'he imposat són que res d'Instagram, res de Twitter, res de videojocs, Netflix i tele només m'ho permetré si és com una activitat de socialització. No sóc una persona que socialitzi gaire, així que si m'elimino això ja em quedo sense amics. Així que puc mirar el Barça o puc mirar Netflix si estic amb alguna altra persona. I em vull limitar també el consum de YouTube als àpats, ja sigui l'àpat de menjar en si o preparar-me el dinar, l'estona de rentar plats, el que sigui, aquesta estona sí que està permès consumir YouTube. I segurament t'estaràs preguntant per què faig això i que si és una tonteria. La resposta és no sé si és una tonteria, d'aquí a 30 dies t'ho dic,
però ho faig perquè vull aconseguir dues coses. Vull desintoxicar-me del tot i vull que realment la meva vida sigui la meva vida i eliminar qualsevol possible input del que estigui passant fora de la meva vida, que no sigui essencial. I segon, vull explotar la meva productivitat i creativitat tenint temps per mi per concentrar-me. I això vol dir eliminar distraccions, llegir més, treballar més, fer més vídeos, qualsevol cosa que a mi m'ajudi a ser més creatiu. Si penso tot el temps que perdo en un dia a YouTube i Twitter, és que crec que ja recuperaria 2 hores automàticament que podria llegir, que podria fer més vídeos, que podria passejar, que podria fer més esport, que podria quedar amb més persones. Per tant, no sé, m'encaro aquests 30 dies d'una manera una mica esperançada de que recuperi la vida que recordo que portava l'Albert de 14 anys, que encara no tenia un mòbil, i a veure com es tradueix això en l'Albert de 24 anys. Fins aquí aquest primer vídeo de minimalisme digital. Com has vist, aquestes restriccions crec que estan bastant bé, però jo necessito anar un pas més enllà, i això és el que serà el meu març del 2021. Així que d'aquí un mes ens tornarem a trobar aquí per comentar aquesta experiència. Segurament aquestes setmanes també hi haurà algun altre vídeo sobre què m'està passant, com estan siguent els meus dies, si descobreixo alguna cosa nova interessant. Així que res, comparteix aquest vídeo si creus que algú li pot ajudar, deixa un like, deixa un comentari si et vols unir al repte, i res més, ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!